Venien dels 4 punts cardinals, de la muntanya i del pla, de l'altra banda del gran riu, de més enllà del mar. Venien a centenars. Joves il·lusionats, joiosos, venien empesos per una idea, per un sentiment. Venien moguts per l'esperit, atenent la crida dels seus pastors. Així es podria descriure, sense exagerar, l'arribada dels joves participants al 10è aplec de l'Esperit que enguany s'ha celebrat a Terrassa, la qual agafava el relleu de Tarragona, la Tàrraco que havia estat la porta de l'entrada del cristianisme a les terres ibèriques, predicat per la paraula ardent i ardida de l'apòstol Pau. L'acollida dels joves es va fer al Parc dels Catalans i una persona que no sabés de què anava la cosa hauria estat meravellada d'aquella concentració de gent jove, nois i noies procedents de tots els indrets de Catalunya, de les Balears i d'Andorra. Allí tots els joves rebien la seva acreditació, es van anar desplaçant vers l'indret on tindria lloc la inauguració de l'aplec. Pel camí els participants eren saludats per diversos grups musicals. La plaça Vella de Terrassa, on s'alça la catedral d'aquesta joveníssima diòcesi, va ser el marc del primer acte de l'aplec. Allí estaven tots els bisbes de Catalunya, fins i tot el nou auxiliar electe de Terrassa, només una absència, la del cardenal arquebisbe de Barcelona, que es trobava a Roma. També hi havia una nodrida representació d'autoritats civils. El senyor Pere Navarro, alcalde de Terrassa, va donar la benvinguda als apleguistes. Que celebreu a Terrassa avui milers de joves cristians arribats des de tot Catalunya, les Illes i Andorra. El nucli de la vostra trobada festiva i de convivència és l'expressió de les vostres creences més íntimes. I us demano que sigui també una forma de compartir i transmetre valors que tots i totes acceptem com a universals i que han de contribuir a construir un món millor. Gràcies per ser aquí. En nom dels arquebisbes i bisbes de les diòcesis de Catalunya, de les Illes, gràcies per ser aquí, a les autoritats, però especialment a vosaltres, nois i noies. Monsenyor Francesc Pardo, bisbe de Girona i responsable de joventut de la Conferència Episcopal Tarraconense, va animar els joves a participar de la vida de l'Església. Per això som aquí. I gràcies al regal, al do de l'Esperit. Gràcies, doncs, i visquem aquesta jornada amb aquesta actitud d'agraïment. Va tancar el torn de parlaments Monsenyor Josep Àngel Saiz Meneses, bisbe de Terrassa. Va pronunciar un encoratjador discurs de benvinguda i va convidar els joves a ser testimonis de les seves conviccions sense complexos i en plenitud, i a ser un referent dins la societat. Per la tarda es van constituir 14 punts d'espiritualitat i testimoni on hi va haver moments de pregària i es van exposar diverses experiències. En quines parts xocaràs tu? I per ara ho porta una mica en Després, un cop acabat aquest espai d'espiritualitat i de testimoni, tothom cap a Vallparadís. Allí se celebraria l'Eucaristia. L'altar estava situat sota una carpa que aixoplugava bisbes, preveres i diaques.
La missa, molt participada, va estar presidida per l'arquebisbe de Tarragona, Monsenyor Pujol. Va aprofitar la seva homilia per adreçar-se especialment a aquells joves que sentin la vocació de fer-se sacerdots. A ells els va demanar el no tenir por si senten la crida de Déu. Abans d'acabar la solemne Eucaristia, Monsenyor Sebastià Taltabull, bisbe auxiliar de Barcelona, va llegir el missatge del Sant Pare i Monsenyor Francesc Pardo va fer un simpàtic i juvenívol resum del missatge dels bisbes amb seu a Catalunya amb motiu d'aquest desè aplec, demanant als joves el seu compromís amb l'Església i la gent més necessitada amb esperit alegre, participatiu i comunitari. Sa Santedat Benet XVI saluda cordialment els organitzadors i participants en la trobada de joves de les diverses diòcesis de Catalunya i els pastors que els acompanyen, que té lloc a Terrassa, per celebrar la solemnitat de Pentecosta i els invita a renovar la seva fe en Crist ressuscitat i sempre present per la fusió de l'Esperit Sant, fidel a la seva promesa d'estar tots els dies amb nosaltres, com diu el lema evangèlic triat per aquesta ocasió. Així mateix, els anima a renovar els seus propòsits de vida cristiana com a membres vivents de l'Església i units fermament als seus pastors, ben conscients de que l'acció de l'Esperit Sant no cessa de guiar l'Església i suscitar, gràcies a l'impuls evangelitzador, a cada fidel cristià. Amb aquests sentiments, invocant a la Santíssima Verge Maria per tal que els ajudi a ser veritablement sal de la terra i llum del món entre els seus coetanis i en els diversos ambients de la societat, el Sant Pare els imparteix de cor l'implorada benedicció apostòlica. Cardenal Tarcisio Bertone, secretari d'Estat de Sa Santedat. I aprofito amb gust l'oportunitat per a renovar el testimoni de la meva consideració i estima en el Senyor, units en l'oració. Renzo Fratini, nunci apostòlic a Espanya. Ara bé, 3 missatges de mòbil, però de mòbil. Necessiteu el Crist, necessitem el Crist per viure, i Crist us necessita. L'Església us necessita, i vosaltres necessiteu l'Església. Si la voleu rejovenir, sigueu-hi. Si la voleu coherent, també sigueu-hi. Si la voleu servidora, sigueu-hi. Si la voleu més jove, sigueu-hi. Siguem-hi tots. Tercer missatge, els pobles, viles, ciutats, us necessiten, ens necessiten. Sembrem-hi la bona llavor, la millor llavor per viure, la llavor de la bona notícia de l'Evangeli. Transformeu-les i transformeu-los segons el pla de Déu, i per això transformem-nos nosaltres. Per tant, sense por, amb coratge, el Senyor és amb nosaltres per l'Esperit cada dia. Som-hi amb la benedicció i afecte dels vostres bisbes. Som-hi!